Bona nit, com esteu? Benvinguts a La Veu del Poble, programa número 7 d'aquesta temporada. Benvinguts a tots a un dilluns nou, un dilluns, doncs, podem dir maco, un dilluns il·lusionant, podem dir, després d'una victòria al minut 93, davant el Reus, com sempre, amb el Pol Riera aquí amb mi. Pol, bona nit, com estàs? Molt bona nit, molt bé. Jo crec que ahir vam veure un partidàs, en el sentit de l'epicitat que va tenir, marcar el 93, a remuntar un partit així, doncs et dona aquest plus. Feia molt temps i molts partits que no remuntàvem així, i jo crec que això et dona doncs, un aire més fresc per encarar el partit del dissabte. Feia temps que no es guanyava el 90, pot ser? Sí, quin és l'últim que recordes? Vaig estar parlant justament ahir i vam dir uns quants que ara no et sabria endreçar. Recordo el de Max Marcet allà a València contra el Mestalla, que va marcar el 93. També el primer partit de la temporada passada que remuntem amb gol de Serrano el 90 i alguna cosa. Recordo també el casa contra Atlètic Balears, que marquem Guille Torres al final. Això ho vaig repassar justament ahir amb alguns companys. Bueno, en tot cas, sempre... Que feia temps, bàsicament, sí, que no marcava al final. Sempre agrada guanyar aquests partits, a més un partit ahir molt important de cara a la dinàmica de l'equip. Parlàvem la setmana anterior que necessitàvem que l'equip guanyés 2-3 partits consecutius, tant nosaltres com a afició com ells, per la confiança, pel joc, perquè sempre es treballa millor des de la victòria, i en aquest cas doncs, es va donar ahir la victòria, una victòria important per diverses raons, principalment perquè diem guanyar l'últim minut és un xut d'adrenalina, amb tot el que comporta no només guanyar l'últim minut, sinó també remuntar el partit, el moment en què l'equip estava per darrere el marcador i segurament on molt poca gent confiava ja no en l'empat sinó en remuntar el partit com a tal, i també després per moments, minuts, per jugadors que van donar la volta a la segona part. Ho va dir el Nacho, que el partit es va canviar des de la banqueta, i bé, noms com Serrano, Sergi García van ser importants, a part dels que van jugar també com a titulars. Programant el dia d'avui, que tenim doncs, el resum i veurem les millors imatges del partit, o les imatges que tenim del partit de Reus. Farem un repàs també a tota la jornada, i acabarem el programa amb una gran entrevista en el dia d'avui, una entrevista a un jugador històric del Sant Andreu, a Santi Triguero. Per tant, doncs, si voleu fer les preguntes, també us donem veu, com sempre, extensiva a vosaltres, i ja us les podeu anar pensant, en mitja horeta el tindrem amb nosaltres. Abans de començar a parlar del partit, Pol, parlem del desplaçament, sí, que, bueno, com sempre va tornar a ser de nou una gran, o de les millors notícies del dia d'ahir. Sí, home, jo crec que és el primer desplaçament massiu de la temporada ahir a Reus. L'ambient, a més, va ser una absoluta bogeria. Van ser més de 300 andreuencs, diria, que es van desplaçar, i sobretot també fent aquest tifant a fora, el que suposa tifar a domicili, que sempre evidentment és més complicat per tema de les mesures i les mides de la teva zona. Doncs té molt més mèrit i es va veure un ambientatge, i això també doncs, molt a més marcar el final i que a més ho pugui celebrar la teva gent allà. Sí, aquí estem veient el gruix d'afició andreuenca, amb el tifo que deia el Pol que van muntar. En tot cas, un gran ambient, com sempre, l'afició del Sant Andreu sent el més destacat en aquests desplaçaments. Et pregunto a tu, i faig extensiva també la pregunta al xat, que veig que ja estem parlant de coses del joc i del partit. Amb quins jugadors queden del dia d'ahir? Estem veient el resum, ara el comentarem després més en profunditat, però Pol, tu amb quin jugador et quedes si t'has de quedar amb un nom ahir de tot el partit? És molt complicat, perquè sí que crec que els canvis doncs, revolucionen tot. Llavors et podria dir un dels canvis. Crec que per mi Pau d'Arbre és una de les peces que fa doncs, canviar una miqueta la dinàmica del partit. Pau d'Arbre, a mi, quan va sortir, crec que va com retenir molt més la pilota, i a partir d'aquí es va generar molt més. També Sergi García va estar molt endollat, i després, evidentment, els golejadors. Tant Marcos, que crec que estava amb la fletxa, que va tenir una però la va fotre cap a dintre, i Serrano, que ha sortit també marcar el 93. Però ahir no va ser tampoc un partit molt d'individualitats. Ens posem per aquí Sergi Serrano, Sergi García, jugadors
que van canviar el partit en el dia d'ahir, i sobretot també Iñaki, que ara veiem una aturada seva i com sempre doncs, torna a ser diferencial a la porteria del Sant Andreu. Una primera meitat, Pol, bé, vas anar tu cap allà, cap a Reus, vas veure l'ambient, vas veure el partit, tot plegat, i una primera meitat que va ser bastant travada, no?, al principi. Sí que els primers minuts, que no està el resum de BTV, jo crec que van tenir uns problemes a l'arribar, però sí que tenim la primera ocasió clara, que és la d'Alexis al pal, o sigui, els primers 10-15 minuts crec que surt el Sant Andreu ben plantat. A partir del gol anul·lat, que tampoc surt el resum del Reus, el partit sí que es descontrola una miqueta més, llavors ja comencen a haver-hi moltes protestes per part del Reus, es trava, moltes faltes, aturades, i sí que acaba la primera part, jo crec que sense moltes ocasions clares per a ambdós equips, però amb el Reus potser posant més la por al cos al Sant Andreu. El tema de Pau Darbre i la suplència era per una grip, oi? Sí, no, tenia angines tota la setmana. Angines i no va... Crec que amb el Pau Sà no hi ha dubte, perquè és dels millors jugadors que està començant el curs. Llavors no crec que fos tant un experiment, sinó com un tema físic seu, perquè bé, sempre que està jugant, i no per parlar malament de Noel, al contrari, però ell està a un nivell segurament dels indiscutibles de la plantilla a dia d'avui, encara que potser no hi ha ningú indiscutible, no? Però si hem de posar un nom, el del Pau és el que sempre ens acaba sortint. Una primera meitat on el Sant Andreu també té oportunitats, però Pol, tot el que va ser el més important és a la segona part, que de fet intentaré remuntar-me una mica al resum perquè hem vist la primera, però les parts més importants del partit, que el que dèiem, passar la segona meitat, primer de tot amb una mà d'Iñaki bastant salvadora. Sí, l'aturada que surt al resum és una absoluta bogeria, és a l'inici de la segona, justament, quan comença la segona meitat. A veure si la tenim. És aquesta, és una bestiesa la que atura Iñaki, que com sempre està allà quan el necessitem, i a partir d'aquí sí que el Reus et sotmet, jo crec que durant un tram elevat de la segona meitat. De fet acaben marcant el golaç també de xilena, però aquí és on el Reus gaudeix dels millors moments. Et fan molt mal pels carrils, perquè estan jugant amb dos carrilers molt oberts que arriben amb molta llibertat i et feien allà molt mal. De fet, l'assistència ve de Beni, que també va fer molt mal, i aquest golaç que veiem aquí Iñaki no pot fer res, i sí que en aquest moment el Reus et sotmet una miqueta més, i de fet a partir del gol el Reus també es creix, és a dir, que no fa una passa enrere, sinó al contrari, es creix fins que nosaltres marquem el gol a partir dels canvis, com comentàvem, que també ha sortit repetit, el gol de Marcos Méndez. Al final el partit són moments, el Reus té moments per aprofitar i per posar-se per endavant, ho aprofita, té moments també per posar-se amb un 2-0 que hauria matat el partit, i el Sant Andreu acaba aprofitant amb aquests canvis, canvia el símbol del partit en aquesta primera centrada de Pau Salvans, que arriba Marcos Méndez. Pol, és el moment de Marcos Méndez. Sí. Quan el vam fitxar ens imaginàvem aquest Marcos Méndez, i és el Marcos Méndez que quan juga i marca el Sant Andreu guanya. L'equació és aquesta. I és que em va tenir aquesta i la va fotre cap a dins. A més, és un contracop que com començava Pau Darbre, en els dos gols intervenen en la majoria dels jugadors que van sortir de la banqueta. De fet, el primer gol crec que és Pau Darbre, que l'envia cap a Sergi Garcia cap a Salvans, que surt, i la centrada que se la remata Marcos Méndez. I a partir del gol de Marcos, el Reus, que fa l'efecte contrari, el Reus que baixa els braços o almenys s'enfonsa, i el Sant Andreu es creix. I a partir d'aquí jo crec que vam aprofitar el bon moment que nosaltres gaudíem. El Reus, que com deia, es va enfonsar, no entenc molt bé per què, però es va enfonsar, i al 93 van fer l'èpica. De nou Sergi Garcia protagonista en aquesta acció, la centrada que la posa a Serrano, un jugador també que havia sortit de la banqueta, i lliure de marca completament. El jugador que potser menys esperaves que et rematés d'atacar per motius evidents, t'acaba entrant sol i et marca el gol a l'èpica. Aquí veiem la jugada. Sergi Garcia se'n va com vol, se'n va com vol. És un punt a part. Hem parlat que sempre que ell no ha arribat físicament en les millors condicions, perquè feia temps que no competia, venia d'una lesió que l'ha fet estar uns mesos fora del terreny de joc, però és que es veu que, i ho posa per aquí el Víctor, Sergi Garcia és un jugador diferencial al 50%. Totalment, és un jugador diferencial que és importantíssim tenir-lo físicament i també
jo crec que mentalment endollat amb el que és la situació del club, amb la situació també de l'equip i amb la dinàmica. És importantíssim perquè té unes condicions que són diferencials, i es va demostrar que a la mínima que pot gaudir de bons moments és un jugador superior. És que ahir l'últim gol se'n va com vol, i a la que arranca la moto és que no el pots aturar perquè és un bitxo. Jo crec que la bona notícia en el moment actual és que hi ha jugadors que estan tocant un molt bon punt individual. El cas de Marcos Méndez, que el comentàvem, és que Marcos Méndez ha jugat a titular 3 partits en què ha marcat també, vull dir, està demostrant la seva activitat de cara a gol a Balears, València, Mestalla, i en el dia d'ahir a Reus. Ara mateix és l'amenaça ofensiva clara del Sant Andreu, i dona la casualitat o no, també quan el Sant Andreu marca, el Sant Andreu guanya, que això ho vam comentar l'altre dia. Sí. Al final, quan ens avancem s'han perdut 2 partits que no es va poder guanyar i no hi era, però quan ha estat allà i ha marcat, doncs... I dona la casualitat també que les 2 victòries fora de casa són 2 partits que remuntes. Sí. Balears i Reus, els 2 se't posen per endavant. El primer gol de Marcos Méndez és molt similar, diria, al gol contra l'Atlètic Balears, que també remata Marcos Méndez. Sí, correcte. Per tant, important que l'equip sap donar aquesta cara davant equips que estaven amunt i estan amunt, perquè ara veurem com està la classificació. Abans d'anar-hi, però, ens somriu, Pol, una mica la sort. Tocava, perquè sí que... hi ha hagut dies que el Cullà, per exemple, que tens ocasions que haurien d'entrar i no entren, per tant... Sí, no. O sigui, al final ahir acabes remuntant, sí que el Reus fa molt bon partit i realment el més just potser era un empat, sí. Però també per fi ja tocava una miqueta que els futbol doncs, que somrigues una miqueta la sort en aquest aspecte, perquè sí que, per exemple, contra el Barça Atlètic fas molt millor partit del que va ser el resultat, doncs ahir també per fi un golet així a l'èpica doncs no va malament. El tema de Sergi Garcia, que comentàvem, ens posem per aquí que no desconfiem perquè ha jugat a primera divisió. Sí que és cert que Sergi Garcia, si treu tot el seu talent, és més un tema físic. Absolutament ningú dubta del talent de Sergi Garcia, però com es comenci a endollar, és un jugador diferencial per la categoria, i tothom ens ho ha dit, de fet, Pol, al punt de quan ve aquí, de qui és el més diferencial als entrenaments o qui l'ha sorprès més, sempre surt el nom de Sergi Garcia. Té les condicions tu el veus i té les condicions per ser-ho. Sí. Després també aquest quart gol de Marcos Méndez Pichichi de l'equip. Som el primer equip visitant que remunta un partit a l'estadi del Reus de local, després de 53 partits jugats que porten. Per tant, també és una dada. El Reus, com tu comentaves, és un projecte fort a la categoria. Ahir ho vas constatar. Ahir a mi ja ho veníem dient de feia setmanes, però ahir em va agradar molt el paper que va jugar el Reus. No va tenir tampoc a la seva afició darrere pels motius que ja vam comentar de la directiva, però és un projecte bastant sòlid. I després aquest 6-6 que portem, comentàvem la setmana anterior, necessari tenir un tram de victòries o com a mínim de no perdre i d'anar sumant. Continuïtat. És un 6-6 davant Mestalla, davant Reus, que jo crec que era una sortida on poca gent podia pensar treure la victòria, de la forma que es tregui. Al final és més fàcil treballar des de la victòria que no pas des de l'empat. On molta gent també es podia conformar amb puntuar. Jo em conformava amb puntuar, perquè és un camp difícil, amb un equip que a casa no t'ha cedit cap punt. Fas un 6-6 i ara el que toca és completament arrasar. Mira, ens posen per aquí Torrent, Porreres, Eivissa, tots 3 en descens. Són els 3 partits que has d'arrasar aquí. Vinga, ara veiem el que ens ve. En tot cas, anem amb aquesta jornada de la segona federació, grup 3. Aquesta és la classificació, líder Barça Atlètic, un play-off conformat pels mateixos equips que estaven fins ara, simplement han canviat l'ordre, i un descens on també han canviat l'ordre, però continuen els mateixos equips. Pol, si et sembla, repassem quins han estat els resultats, perquè ha estat una jornada molt bona. No, molt bona jornada. O sigui, de les millors que podrien haver pel Sant Andreu, tenint en compte la victòria que vam treure al camp del Reus. Sí, sens dubte. El Pollense, que va guanyar 3-2 al Castelló, que es situa també, ara comentarem, a la zona alta de la classificació. El Porreres, que de fet avui ha destituït el seu entrenador, va perdre contra el Barbastre per la mínima. El Torrent, que va aconseguir la primera victòria de la temporada, que és el nostre proper rival davant l'Olot.
el Girona B, que va guanyar també 1-0 davant l'Andratx, també està, de fet està segon a la classificació. El València Mestalla, que va remuntar i va sumar la primera victòria contra l'Eivissa amb un altre gol de Marc Jurado. L'Atlètic Balears, que és un d'aquests partits que comentàvem, va empatar a punxa a casa davant l'Alcoià. Un altre partit que també doncs, és bona notícia, com comentàvem, és la victòria de l'Atlètic Lleida davant el Barça Atlètic, que perd un altre partit fora de casa i també suma la primera victòria l'Atlètic Lleida. I per últim, que comentàvem, el Terrassa, que va perdre 1-4 davant l'Espanyol B, que el Terrassa també fa fent una miqueta de les seves, i perd 1-4 davant l'Espanyol B, que ara sí que sembla que suma una altra victòria. Doncs importants els resultats que estem veient aquí, impressionats en la classificació. Bé, és poc esperable, primer de tot, la derrota del Barça Atlètic al camp de l'Atlètic Lleida. És un resultat que jo crec que ningú s'esperava, perquè l'Atlètic Lleida no havia guanyat encara i ahir es troba amb la primera victòria. Un Barça Atlètic que pot tenir mals dies, ho ha demostrat, és mortal, i això per nosaltres és important. Fa poc no veiem el líder, ja ens oblidàvem, jo crec gairebé d'això, i ara com a mínim sabem que el tenim a 5 punts i a tocar, havent jugat contra ells i havent demostrat que contra el Barça Atlètic el Sant Andreu va fer un bon paper. Estàs just a la meitat, de 5 de dalt i a 5 de baix, però amb una bona dinàmica i amb un bon calendari per davant. Després tenim la sorpresa, ens ho posàvem aquí, del Poblense. Tu m'has equiparat, Pol, i em sembla una bona comparació, a les situacions anys anteriors dels Penyes Deportives i dels Alzires. Sí, aquests, aviam, que no ho sé, evidentment, després em poden callar la boca, però que jo crec que és un bon moment que pot tenir el Poblense, que a priori no és un equip que pugui estar allà dalt o almenys lluitant per aquesta zona privilegiada. I llavors ho comparàvem amb alguns trams d'altres temporades de segona ref, com de la Penya Deportiva, que també en algun moment ens va situar allà dalt, o de l'Alzira, que també en algun moment es va situar allà dalt i que després no va acabar com estava. Mira, per aquí ens posen el Loro amb el Poblense, té un bloc important, sap a què juga i allà ens guanyarà massa gent. Jo crec que això és el que juguen molts balears en els camps que tenen, en el cas del Poblense, diferent potser a altres com Andratx, però mira, setmana vinent contra el Barça Atlètic, vull dir, no hi ha millor pedra de toc que enfrontar-te al líder. Per tant, és un partit que a nosaltres ens vindrà també bé a nivell de classificació. Girona B, que també està allà. Sí. Un altre cop el filial del Girona B ens dona la murga. A casa és bastant fort. Sí, és un equip que lluitarà per aquests llocs. I Balears i Reus, que perden pistonada amb aquests dos resultats. Barbastre, que és un equip que encara hem de descobrir. Sí, està per allà pol·lulant, però està pol·lulant, no tenim cap input. No tenim cap referència. És nou, per tant no tenim cap referència seva. El Castelló, zona relativament noble. Sí, també per allà. Jo els he vist jugar i com a filial està bé i tenen una proposta de joc bastant sortir des del darrere i tot plegat. Diria que l'entrenador, que era Pablo Hernández, ara està al primer equip, no? Equip, correcte, i estan els seus ajudants al filial, per tant tenen una mica l'empremta. L'Alcoià, que ja el vam veure aquí, sabem quin equip és, i després l'Espanyol, que torna un altre cop a encadenar una altra victòria 1-4 al camp d'un Terrassa, Pol, que fa un Terrassa. Nosaltres no sabem què fa el Terrassa. No, jo tampoc entenc molt bé la situació, però és la muntanya russa fet equip. Guanyen una jornada i semblen els millors. Té un pressupost per fer un equipàs i al final acaba fent aquestes jornades que no sabem molt bé com pillar-les. Mira, Barbastre és el primer desplaçament de l'any, 4 de gener, sí. El fred que fotrà Barbastre. 4 de gener, així entre festes, tots juntets allà a la grada, una miqueta d'escalfor. Una miqueta de caliu. I el descens aquí tenim Atlètic Lleida, Torrent, València Mestalla, Porreres i Eivissa al Porreres, com comentàvem, amb la destitució del seu entrenador. Primer cap que roda en aquesta categoria, si no vaig errat. Sí, diria que sí, és el primer entrenador que... Sí, no estan pas malament, però potser volen un cop d'efecte. En tot cas, nosaltres ens hem de fixar en el Torrent, que és el nostre proper rival, estan aquí a zona de descens, i bé, és un equip que fins a aquesta última victòria no havia guanyat encara, que anys anteriors ens ha posat les coses difícils, no han començat bé la temporada, estan només 4 punts per sota nostra, vull dir, ara mateix tampoc es poden prendre gaires conclusions,
Partit dissabte a les 7, Pol, Sí. horari Diferent diferent per la Copa del Rei. per la Copa del Rei, exacte, que és de dimecres, així també tens un dia més de descans entre la Copa i el partit de Lliga, i el Torrent, doncs, que evidentment no està en una bona situació, un Torrent que manté el mateix entrenador que el va portar la temporada passada a la final del playoff, així com a sorpresa. Evidentment van fer bona temporada, un equip amb pocs recursos. Què passa quan fas una bona temporada? Que els jugadors que tenies en aquell any se te'n van, i llavors ara la següent temporada fa l'efecte contrari, o de moment el que està fent, i el tenim vist en aquesta zona baixa. Per tant, a casa i també nosaltres amb el que ens juguem, el que he dit abans, o sigui, has d'anar a matar i arrasar, o sigui... Recordem temporada passada, 4-0, aquell gol de Max Marcet de falta. Sí, aviam si també veiem una miqueta la millor versió d'aquest Max, que temporada passada ens va deixar en alguns moments. Sí, és un bon partit per fer-ho, partit a casa a les 7, és un equip que tot i estar baix, doncs continua aquesta dinàmica de ser un equip dur, un equip fort i difícil, que ens posarà aquí les coses complicades. Òbviament no imaginem que serà un passeig militar ni molt menys, i en aquest cas doncs, és important també aprofitar aquesta dinàmica amb la que venim després del partit d'ahir de Reus per continuar aquesta bona ratxa. Pol, jo al final no busco potser un 9 de 9, però ens posaven abans al xat un 7 de 9. Home. Encadenar 5 partits sense perdre. Jo crec que és la base. Després d'aquests dos, encadenar 3 més sense perdre. A partir dels següents, vols dir? Vull dir, no, ara portem aquest 6 de 6, pues, no sé, un 12 de 15, no perdre. Sí, no, jo crec que no hauries de perdre en cap dels 3 partits que es venen per davant, o almenys a casa doncs sí que ser un equip fort, i fora doncs almenys puntuar, però has d'aprofitar, com dèiem, la bona dinàmica i una miqueta doncs, aquest calendari que et ve per davant. En tot cas, nosaltres hem fet fins aquí. Ara, en una estona, en uns minuts, tindrem per aquí el Santi Triguero. Ara, com anem bastant bé de temps, li enviarem perquè pugui entrar. Nosaltres ens quedarem aquí xerrant perquè no aturarem tants minuts l'entrevista, diguem, però estava mirant i, clar, hem començat a fer memòria, perquè nosaltres, de fet, tu no havies nascut encara, o sigui, quan ell arriba tu no havies nascut, jo tenia 3 anys, per tant hem estat fent una mica hemeroteca i cridem a la gent més experimentada del xat aquí en Sant Andreu, en la matèria, perquè ens llenci dubtes o preguntes a fer-li al Santi. Hem estat mirant, òbviament, l'eliminatòria aquesta de Mazarrón, la tornada... Els resums de BTV que estan guapos. Els resums de BTV són crema. Sí, la feina que fa BTV sempre és encomiable, i amb aquestes coses, al final, tenir aquest material de l'any 2005 és de... Jo tenia un anyet, o mesos, imagina't. Mono, el minipol. I mira ara. Sí. Bueno, espera, que ara se m'està posant aquí això petit. Aviam. I recordeu el partit de Torrent dissabte a les 7, horari de dissabte. Exacte, pels despistats. Per la gent que no... És un bon horari, no, Pol? Trobes? Sí, a mi em mola, no? Acabes el partit, tens dissabte, diumenge per descansar, depèn del que passi, la nit es pot allargar. Mola, no? Mola, jo crec que mola. Ok. Tiet. Mira, ens posen aquí... Tenia càntic el Santi? En cas que sí, quin era? Sí, poseu-lo, aviam. Poseu-lo, aviam. És que clar, és que nosaltres... Entre que n'hi ha... Trobem poca informació, jo crec que hi ha una falta d'informació d'aquests partits que fa molts anys, doncs sempre cridem a la gent que ho ha viscut, que ens ho digui de primera font, que sempre mola més. Si no, també poseu les preguntes així pel xat i, evidentment, després li llegirem. Sí, és un mite del futbol català. Parlarem una mica de tot. Parlarem de la seva etapa aquí de Sant Andreu. Ara és comentarista ell també, per tant, que ens expliqui una mica el seu punt de vista al Sant Andreu. Al final també està bé que la gent des de fora et traslladi una mica doncs, com ho veu, quin és el seu punt de vista, i ell com a exfutbolista jo crec que pot donar un bon feedback de com pot estar al Sant Andreu. I després, òbviament parlarem també d'aquesta època.
Bé, el càntic, m'esperava alguna cosa potser més currada del càntic, però està bé, Aimar, està bé. No era el més original. No, bueno, aviam. No, ara... Per exemple, era el de Morales, el de ni Casillas ni Valdés, no? Sí. Aquest era potser més original, però bueno, Santi Triguero, lo. Santi Triguero, lo. No, és lo, no? No sé. Quina és l'entonació? No es pot posar... Uah, és complicat transcriure Triguero, l'àudio. lo, no? T'estimo US, no? Clar, és aquesta melodia, Aimar? Pots certificar si és aquesta? És que us falta la música. No és així, eh? No, uah. Pues... Gràcio error. No a veure quants Lolo hi ha. Que la canti ell, vale, doncs que la canti ell. Mira, que la canti ell, no? Ben. Em sembla bona idea que la canti ell, li demanarem. Home, segurament se'n recordarà. Sí, espero que sí. Segurament se'n recordarà, sí. No hi ha molts jugadors que rebin càntics? No, aquí a Sant Andreu... No, perquè és un... Bé, no s'acostuma... Tampoc és una afició que no s'acostuma... perquè és, al final has de ser molt o has de tenir una part molt d'història com la té el Santi. Jo me'l recordo del de Morales. Mira, això estaria bé un dia fer un recull de la gent que té càntics aquí o que ha tingut històricament. Molt pocs. Perquè no s'acostuma aquí, no? Miquel Azparren, Morales, Santi Triguero si tenia aquest. I que jo recordi... No sé si la gent del xat en té algun més. Realment es va fer al final amb Nil des del primer partit de Copa, ojo, eh? Sí, Nil es pot institucionalitzar. Mira, tenim el Santi per aquí, marxem un moment a preparar l'entrevista i ara sí tornem, va. Ciao.
Ara sí, tornem a estar en directe, ara sí, amb l'entrevista amb el Santi Triguero, jugador de la Unió Esportiva Sant Andreu als anys... va arribar aquí a Sant Andreu a principis del 2000, va deixar la dinàmica del primer equip després d'aquell ascens davant el Mazarrón, i bé, és un jugador que històricament dins el futbol català té una llarga trajectòria, màxim golejador del futbol català, i el tenim aquí aquesta nit amb nosaltres. Com t'hem dit, Santi, moltes gràcies per passar-te per aquest espai. Gràcies a vosaltres per pensar-hi. Ara mateix et dediques tu aquí a la part més, diguem, de comunicació del futbol català. Ja des de fa un temps que no jugues. Com és aquesta vida després del futbol? T'hi has encara dedicat d'alguna forma, però ara estàs més com a comentarista, no? Explica'ns una mica. Sí, la veritat que a partir de la pandèmia, que va ser quan em vaig retirar del Covid, després de 25 anys com a futbolista amateur, doncs, va arribar el moment de retirar-me, quasi 44 anys, i bé, i després he tingut diferents opcions. Jo també des dels 16 anys que feia d'entrenador de futbol base, portava 34 anys fent d'entrenador a diferents categories de futbol base. Sempre m'agrada estar vinculat al món del futbol, amb els nanos, ensenyar-los-hi. I a partir de la meva retirada em vaig haver de fer un replantejament, perquè evidentment tota la meva vida fins a aquell moment havia estat dedicada i pensada i prioritzant sempre el futbol. Vaig tindre l'opció de començar de segon entrenador amb l'Igualada, en aquella època estava Marc Cabestany com a míster, sí? I després va sortir la possibilitat de ser el primer entrenador del Vilafranca també a tercera federació. Al final la cosa no va anar com nosaltres ens pensàvem i des de llavors també va sorgir la possibilitat de fer de comentarista o d'analista als partits de segona red i de primera red per Esport 3, i la veritat que m'ho estic passant molt bé, perquè tinc aquest vincle amb equips de futbol català, cada cap de setmana tinc una retransmissió i la veritat que és un aspecte en el qual fa uns anys, si m'ho haguessin dit, no hi hagués pensat, i la veritat que m'ho estic passant molt bé. Al final pots fer aquest també anàlisi segurament que a tu t'agradaria com a míster, doncs fer-ho des dels micròfons també perquè la gent pugui arribar a entendre aquelles coses que passen al camp, no? Sí, la veritat que és un dels meus objectius, perquè al final fer el comentarista i comentar o repetir el que acaba de veure la gent per televisió, considero que és molt fàcil. Al final la gent que escolta el que vol també és saber per què aquella cosa o aquella jugada o aquella situació ha passat, o quins factors han fet que es produeixi, o quines errades han pogut haver-hi, o què es podia haver fet perquè la cosa hagués sortit bé. I d'alguna manera, com bé comentes, des del punt de vista com a tècnic, ho analitzo, sense la pressió d'haver de gestionar cap vestuari, ni cap ego, ni cap situació de joc real, diguéssim. És molt més fàcil des de la grada. T'anava a dir, des de fora és més fàcil, no? És a dir, no s'ha de gestionar res, ho mires des de fora, ho comentes i et desentens una miqueta de la jugada. Sí, perquè no tens cap tipus de pressió, saps que guanyin, empatin o perdin, no et fotran fora, no? Almenys per aquest motiu, saps? Però bé, sí, és un altre punt de vista. La veritat que m'ho estic passant molt bé. Evidentment que tampoc descarto jo el fet d'entrenar, no ho he descartat mai. Jo tinc les 3 titulacions d'entrenador, el nivell 1, el nivell 2 i el nivell 3, o sigui, inclús he tingut ofertes i propostes aquests últims anys. El que passa que, evidentment, per circumstàncies de la vida, ara haig de prioritzar, i de moment prioritzo el fet que els meus 2 fills juguen a futbol i els vull veure, i el fet d'aquestes retransmissions, sobretot diumenges a la tarda, em permet combinar-ho i poder-ho fer tot. Es veu, com veus tu el futbol des de la tanca, diguem, des de fora? Hi ha partits aquests que tu diries, ostres, a mi ara mateix m'agradaria estar jugant aquí, m'agradaria estar com a davanter, o en casos com, ara vindrem a parlar del Sant Andreu, però suposo que veient, ja entrant una mica en matèria, en el moment en què tu vas estar aquí al Narcís Sala i tot plegat, tal com està ara mateix a nivell social al Sant Andreu, t'hagués agradat jugar també en aquesta època, perquè ara comptant que el camp apreta molt i tot plegat, i com a jugador que has estat tu, t'agradaria també una mica això, no? Totalment. Sí que és veritat que quan jo arribo al Sant Andreu és la temporada 99-2000, sí que és quan el club baixa a primera catalana, en aquella època està Jaume Carxell d'entrenador, sí, i el Jaume em truca, perquè m'havia tingut als Sitges, en plan, diu, Santi, vine perquè estem en una situació, me'n recordo com ho va dir, crítica a la UCI, vale?
diu, i no podem deixar morir el Sant Andreu. Val? Me'n recordo aquestes paraules que hòstia, em va impactar, perquè jo aquella època era jove, sí que el Sant Andreu l'havia sentit parlar, vale? Perquè, bueno, però jo tenia 21 anys, sí, 21 anys, i, ostres, em va impactar perquè, ostres, és un club històric, està a la UCI Crític, no el podem deixar morir. I, bueno, jo vaig vindre aquí, jo venia del Vilanova a primera regional, el que equivaldria ara a segona catalana, aproximadament, vale? I, bueno, jo no em desconegut encara el futbol català, no havia marcat pràcticament molts gols, però creixia i confiava en mi. En aquella època estava de president el senyor Bacardí, en pau descansi, havia gent molt maca de directiva, me'n recordo la Carmen, també, la Carmen Alfostega, que estava a la directiva. Era un club que des del primer moment que vaig arribar em van agafar molt bé, i ho explico perquè al final és aquest sentiment de pertinença, no? Jo visc a Vilanova i la Geltrú, aquella època tampoc tenia cotxe, jo venia amb tren cada dia, 4 dies a la setmana més partit. Feia Vilanova i la Geltrú, Barcelona, Sant Andreu Comtal en tren, trigava una hora i quart aproximadament, des de l'estació de Sant Andreu Comtal anava caminant des de Sisala, que era un quart d'hora més, o sigui, entràvem a les 7 i pico, sortia de casa a les 5 i arribava quasi a les 12 de la nit. Val? I al final dius, hosti, val la pena fer això? Dius, ara des de la perspectiva dius, ostres, doncs sí, no me'n rebenteixo gens. Perquè al final, o sigui, el que em va donar aquest club durant 3 anys, amb la gent, aficionats, l'estima, el carinyo, la memòria, perquè molts clubs d'això no ho tenen en compte. El Sant Andreu és d'aquests clubs que és un club agraït, o sigui, si tu dones pel Sant Andreu, el Sant Andreu que és agraït, et donen en tu, no? I actualment, encara quan vaig fer de comentarista, inclús alguna vegada que he anat a veure, me'n recordo fa 2 anys, el derbi que jugaven l'ascens de la primera ref a l'Europa a Sant Andreu, que vaig anar amb els meus fills a la prèvia, vaig anar a dinar allà, i això, la gent pel carrer que encara paren, et demanen fotos dels meus fills que flipaven, perquè quan jo jugava a Sant Andreu ells no havien nascut, vale? I et diuen, papa, encara et coneixen? Diu, ostres, sí que eres conegut així. O sigui, no entenen que un club de barri tingui aquest sentiment, tots amb samarretes, tots... I aquella època me'n recordo que havia els andreuencs, havia alguna penya més d'animació, però me'n recordo que al principi a primera catalana no eren més de 200 o 300 persones al camp, I, hosti, vam haver de picar pedra, vam haver de fer creure a la gent que hi havia un projecte nou i que hi tornaríem. Me'n recordo que vam pujar a tercera divisió, llavors la gent es va tornar a engrescar, ostres, va ser l'època que va vindre Gaspar, de tercera divisió vam pujar a segona B, me'n recordo el dia al Mazarrón a les sala ple, com ara actualment, amb bengales, en aquella època no hi havia seients i tot era el ciment, o sigui, hi havia el doble de gent que hi ha ara, o sigui, ara hi estaven 6.000, aquí ja hi havia 12.000. O sigui, però al final ja dic, el sentiment, jo he estat 3 anys en 2 dels clubs que juguen més com a jugador, però a nivell de sentiment, ostres, jo encara soc soci de l'agrupació de veterans del Sant Andreu i tinc accions del Sant Andreu. D'aquella època van sortir accions, o sigui, al final és un sentiment i sempre que jugo al Sant Andreu, a veure què ha fet el Sant Andreu, que guanyi el Sant Andreu i que pugi el Sant Andreu. Al final, aquestes coses te les fan sentir i et dic, estic superorgullós d'haver-me fotut aquell moment, aquests viatges amb tren i perdut tantes hores, perquè ara veig que realment va valdre la pena i estic molt agraït i molt orgullós d'haver jugat en aquest club. Ara parlarem de tota aquesta època, de quan tu arribes i d'aquests partits a principis dels 2000, que queda lluny, però és una part important de la història del club. Anem abans perquè ara tu has dit que vens com a comentarista a fer alguns partits. Rasa i el Peu, com veus l'equip aquesta temporada? Crec que et va tocar vas fer el del Barça Atlètic, si no m'equivoco, i no sé si algun més, però no sé, com veus el Sant Andreu aquesta temporada? Explica'ns una mica. Mira, jo el veig bé, evidentment, seré molt sincer, i parlaré també des del punt de vista d'entrenador, anàlisi tècnic. O sigui, és un equip que hi ha molts jugadors nous, han hagut molts canvis, hi ha un míster nou, evidentment jo no l'escobriria ara aquí, és Nacho González, és un entrenador que és garantia no el 99%, sinó el 100%. Estigueu segurs que estareu dalt i lluitareu per l'ascens directe, seguríssim. Vull dir que avui, dia 20 d'octubre, o sigui, queda gravat, el dia que pugeu, fiques aquest tall. Vale, perfecte. Estic segur que Sant Andreu pujarà. Sí que és veritat que necessita un pèl de paciència, perquè quan fas tants canvis amb molts jugadors, jo ho he viscut això com a jugador, necessites un procés d'adaptació. Els jugadors s'han de conèixer entre ells, has de conèixer la metodologia d'entrenament del nou entrenador, has de conèixer quines característiques de joc vol, i tot això té un procés, evidentment, amb la pressió
que hi ha Sant Andreu en el sentit, més que pressió, obligació de voler pujar a categoria, perquè és un club que no pot estar a segona res, evidentment, ha d'estar com a mínim a primera res o a segona divisió A, com a mínim, per tot el que és la massa social, val? Comporta que hi hagi aquest tipus de nervis de vegades o aquesta presa per ostres, que no guanyem, que no acabem de fer gols. Bueno, jo tinc molts aficionats, molts amics, entre ells a l'Edu Pareja, tinc molta gent de tota la vida del Sant Andreu. Vale? Hosti, Santi, com ho veus? Tranquils, que en sortireu i estareu a dalt. Per què? Perquè teniu bon entrenador, teniu bon equip i ens en sortireu. Al final, el futbol són dinàmiques, és un procés, insisteixo, d'adaptació. Sempre, i el temps em dona la raó, això no és com comença, és com acaba. Vale? I estic convençut perquè jo amb el Sant Andreu, tot i que els resultats fins ara no han acompanyat tant com la gent voldria, veig coses de molt bon equip. Ahir a la victòria al camp del Reus va ser superimportant. Per mi el Reus també és un superequip. Sí. De fet, aquest any vaig ser contra el Girona la primera jornada, el conec l'any passat, amb Marc Carrasco de míster, que porta ja 5 o 6 temporades, estan fent una molt bona feina i, evidentment, el fet de guanyar ahir, ostres, és una dinàmica, és un xute d'adrenalina molt fort que, evidentment, ara s'ha de corroborar aquesta setmana amb fer bona aquesta victòria. Però ja et dic, jo no pateixo perquè Sant Andreu estigui dalt, ho dic de debò. Si no us ho diria, ho dic de debò. D'aquests jugadors que has anat veient, no sé si amb què et quedes o algun d'aquests que et sigui el tema d'habilitat personal. Molta gent segurament es queda amb el nom de Sergi Serrano. Nosaltres estem molt enamorats també del Pau d'Arbre al mig centre. No sé si hi ha algun jugador que et cridi molt l'atenció o que t'agradi a tu molt personalment de l'equip. Sí, el Sergi Serrano, evidentment, és una nova qualitat. Ahir, evidentment, a més fa el gol de la victòria. Aquests jugadors, el Pau també és molt bon jugadors. Al mig del camp, amb els noms soc molt dolent, el Torices, potser? Torices, sí. Sí, aquest també m'agrada molt, el típic jugador similar a Sergio Busquets, salvant les distàncies, d'aquests jugadors que sembla que passin desapercebuts però són importants. A dalt tens el Mendes, tens el nano que va estar al Vilafranca, l'extrem dret, l'Alexis. Són jugadors diferencials, o sigui, al final són bons jugadors i els jugadors bons al final marquen diferències. Però insisteixo, no és una vareta màgica. Per molt bons que siguin, necessiten el seu procés d'adaptació, la confiança de l'entrenador, l'escalf de la graderia, i això el Sant Andreu ho té. O sigui, el Sant Andreu ho té. Una altra cosa no. El Sant Andreu vas perdent i t'animen, vas empatant i t'animen, vas guanyant i vas sol. O sigui, sortir a escalfar el Narcís Sala, vas sol. Moltes vegades això perjudica perquè hi ha un excés de motivació, un excés d'adrenalina, sí? Però a nivell de jugadors per mi tenen molt bons jugadors, inclús el porter Iñaki, potser? Sí, Iñaki. És molt bon porter i això també és una garantia en aquestes categories, m'entens? O sigui, al final, un porter que et dona punts, ets candidat a l'ascens. Quan tens jugadors a dalt diferencials que et foten gols, ets candidat a l'ascens. I quan tens jugadors al mig del camp que la remenen, ets candidat a l'ascens. De Sant Andreu, tots aquests factors els té. Per mi, ja et dic, evidentment que hi haurà bons equips, perquè hi ha molts equips de segona FF i candidats, però per mi el Sant Andreu és dels tres per lluitar pel títol, no per quedar pel playoff, que això dono no com a evident a nivell de facilitat, però sí pel tipus de plantilla i per la qualitat de plantilla que té. T'agafem la paraula, és una bona radiografia. Passant una mica també a l'estat, ara amb el Santi estàvem parlant abans, Pol, del moment del futbol català, i ella ens deia que per clubs aquests petits com el Sant Andreu, petits, se mantengui el concepte petits. Era important la feina que fem nosaltres, però també volíem comentar-li a ell el punt de la cobertura, com ho veu ell que està dins, no? Sí, sobre una miqueta la situació del futbol català, una miqueta també la cobertura mediàtica que es dona tu també, evidentment, com a aquest rol que hem comentat de comentarista en Esport 3. Ja et dic, jo soc molt fan d'aquest tipus de cobertura, d'aquest tipus de periodisme local o de barri, no? Perquè al final és molt fàcil ser comentarista del Barça, de l'Espanyol, del Girona, tots els respectes d'aquí de primera divisió, perquè tenen molta massa social, tenen molta més tirada a nivell mediàtica, però, ostres, cada vegada més estan ressorgint aquest sentiment de barri, no? Abans, quan eres petit, almenys quan jo era petit,
o eres del Barça, o eres de l'Espanyol, o eres del Madrid, o si l'havia d'Andalús eres del Betis, m'entenem, amb tot el respecte amb tots els equips, de l'equip que fos. Val? Ara no, ara, ostres, estan aquests equips, però ets de l'Europa, ets del Sant Andreu, ets del Reus, ets del Vilanova, sí, ets del, no sé, la meva dona, per exemple, és d'un poble de Castellterçol, m'entens? De Castellcí, que és un club centenari, i tu vas allà, els diumenges del migdia, a veure un partit d'un equip de quarta catalana, i dius, hòstia, com poden aplegar 200 o 300 persones? Doncs, bueno, és aquest sentiment de pertinença, de poble, de barri, de dir, ostres, sí, estan els clubs transatlàntics, els grans, però al final, ostres, jo vull que el meu barri, el meu poblet, la meva ciutat, també surti amb el mapa, no? Gent com vosaltres fa visible molts clubs que fa uns anys era invisible. En aquest cas, jo crec que el Sant Andreu, dins dels equips de categories no professionals, és dels més visibles que hi ha, sí. Dic, a nivell d'afició, una afició que té més de 5.000 socis, una afició que cada diumenge fot una mitjana de 5.000 persones en la sala. És un pecat que estigui a segona federació, així t'ho dic, m'entens? És un pecat. I al final, jo sempre he dit, i el temps m'ho ha demostrat també, que tard o d'hora el futbol és just. I jo estic convençut que el Sant Andreu tard o d'hora jo el veuré a segona. Ens deu molta justícia al futbol. Rescatant una miqueta el que tu dius i el que comentàvem al principi sobre la teva també etapa aquí com vas arribar en aquests 2 ascensos marcats en la teva trajectòria aquí a Sant Andreu, una miqueta amb aquesta evolució del club, tu agafes el club, com dèiem, una miqueta a primera catalana i el deixes en l'ascens final a segona divisió B, una miqueta també per comentar i també treure la dimensió de la situació que comentàvem ara del club també en massa social i de la que era en aquell moment. Com veus ara... Com ha canviat tot. Com ha canviat tot, com ho veus ara i com tu ho vas viure en aquell moment. Sí, al final pensa que aquella època, la segona B, és el que equivaldria a la primera red. Sí, vale? sí. Van pujar el que seria la tercera categoria. El tercer grau. Del futbol espanyol, exacte. Vale? Que ara és la primera red amb la reestructuració. Val? Jo vaig al·lucinar perquè al final, ostres, jo vaig arribar aquí amb la situació que hi ha d'alerta que em va dir el Creixell Llusanti, diu, vine perquè aquest club s'ensorra, aquest club desapareix i no pot desaparèixer un club històric com el Sant Andreu. O sigui, insisteixo en això perquè és molt important. Ara és molt xulo, firmar pel Sant Andreu, però a aquella època, per 4 duros i havent baixat a primera catalana, que venien d'un any de tercera, que els devien 8 o 9 mesos als jugadors que estaven a tercera i ningú volia fitxar perquè no cobraven, o sigui, no venia ningú, Llavors, en Jaume, que per mi té molt de mèrit o molta culpa de ressorgir una altra vegada al Sant Andreu, va haver de tirar de jugadors com jo, de primera regional, o de regional preferent, que no es coneixia ningú i se les va jugar, perquè al final, quan tu portes un jugador de primera regional, és com si ara el Sant Andreu fitxés un jugador de la segona catalana. Dius, on vas amb aquest paio, m'entens? I que et foti gols i et pugi, va ser espectacular. I quan puja de tercera i comences a veure que hi ha la sisala, ostres, l'ambient, ja, i portarem al playoff, perquè abans la tercera divisió no és com ara són 18 equips la tercera red i fan 5 al playoff. Abans eren 20 la tercera divisió i en feien 4 al playoff, o sigui, era molt més complicat. I ara fas l'eliminatòria contra equips catalans i després vas a jugar una eliminatòria a Espanya. Abans no, abans ja era directament l'eliminatòria a Espanya. Dic una mica en context per la gent que més joves com vosaltres, que suposo que vosaltres ho sabeu, però perquè no ho sàpiga. I quan anem a jugar a Múrcia i ens foten l'encerrona que ens foten, i després a la semifinal me'n recordo aquí contra el Manacor, que també ens foten una encerrona de l'hòstia, un penalti a última hora. I anem allà i remuntem. Amb el Mazarrón, amb penal fallat inclòs per mi, que el viatge de tornada de Múrcia em volia morir. Hòstia, no pot ser, hosti. I al final vam vindre aquí, en la sisala 12.000 persones, vam pujar, espectacular, ho vam celebrar pels carrers, vam anar allà a la plaça de l'Ajuntament de Sant Andreu. Encara, mira, se'm fot la pell de gallina, és un sentiment, I amb els meus fills, quan hi parlo, i em diuen, hosti, papa, és que no us ho puc explicar perquè és així, jo us ho portaré i quan us ho porti, al Narcís Sala, es doneu compte de tot el que us estic parlant. I realment, ara que ja fa 2 o 3 anys que els estic portant assíduament, al·lucinen. El meu fill petit, que té 11 anys, es sap tots els càntics dels partits, m'entens? I vam perquè casa cantant els càntics d'aquests de l'OS, m'entens? I al final és, ostres, ets partícip de la història d'un club, que cada vegada està creixent més
i per mi no té sostre. Ara, amb una afició brutal, que abans no teníem, amb una gestió molt bona, sí? Que abans era més una gestió de barri, vale? De president de club de tota la vida, de puro i copa de collar. I copa de soberano, sí. Exacte. I bueno, amb una estructura professional que dius, ostres, doncs mira, és orgullós d'haver d'alguna manera ajudat a treure de les cendres un club que estava a punt de morir realment, i és així. Santi, tu en aquest tram, ho dèiem abans, arribes a Primera Catalana, tens aquesta primera temporada, després arriba aquesta fase d'ascens que ara comentarem, i tu aquí arribes a ser molt estimat. Són 3 temporades, però ara parlàvem fins i tot, que tu no ho recordaves, però la gent ens ho posava, que fins i tot et cantaven, vull dir, tu aquí vas fer un molt bon vincle, guardes molts amics. Si t'haguéssim de dir de quedar-te en un moment d'aquí a Sant Andreu, és el dia de Mazarrón, el partit de Mazarrón aquí a casa, a l'ascens, o et quedes en un altre moment com a jugador del Sant Andreu? També em quedo amb l'ascens de Primera Catalana a Tercera Divisió, ¿vale? Perquè aquest ascens per mi va ser clau. A Tercera Divisió, una vegada el club va tornar a Tercera Divisió i es va sanejar econòmicament, a nivell de jugadors ja va haver-hi molts més jugadors que van voler venir a Sant Andreu una altra vegada. Vale? Insisteixo en la Primera Catalana perquè en aquell moment el club venia d'una temporada de descens de Tercera Primera Catalana amb 8 o 9 mesos sense cobrar, sí? I amb un sou irrisòric per jugar amb aquell equip. O sigui, al final era, t'has de jugar per nosaltres, vale? I ens la vam jugar. Per tant, aquest punt, al moment que jo me'n recordo amb el meu pare, pobre home, en pau descansi, vale? A l'oficina del Sant Andreu, amb el Creixell i el president, i quan arribo allà el president diu, aquest qui és, saps? Com aquest qui és? Diu, sí, me'n recordo que el Creixell va dir, no, diu, aquest ve de Primera Regional de Vilanova i aquest és el que fotrà els gols i ens farà pujar de categoria. Tot això t'ho dic perquè al final se'm va quedar gravat, estic parlant de fa 26 anys d'això, m'entens? I realment va ser així, vam pujar a Tercera Divisió, vaig ser el pitxitxi de la temporada, vaig fotre 20 o 20 i pico gols. Després a Tercera Divisió, per pujar a Segona B, també vaig quedar màxim golejador amb 11 o 12 gols. Val? I al final aquestes coses, doncs, que la gent t'estima. Al final, ostres, tu dones tot. Evidentment, hagués pogut marcar més gols, sí, però al final el que s'esforça, el que és honrat i el que ho dona tot, no li pots retreure res. I aquest sentiment amb aquesta persona, amb aquesta gent, amb aquesta afició, ha quedat per sempre. I jo tinc contacte, encara amb aficionats, quan vaig allà em sento molt estimat, i al final aquest sentiment és recíproc, però insisteixo, ara vosaltres ho veieu des d'un punt de vista molt xulo, molt idíl·lic, vale? Amb una categoria ja, que és el trampolí a futbol professional, però, hosti, vam haver de perdó l'expressió, trepitjar merda, I això encara t'enorgulleix més perquè no, hosti, dius, jolín, hagués sigut molt trist que el Sant Andreu hagués desaparegut com a club, com per exemple li va passar al Reus, que ara és el Reus Redis, que ha ressortit, però, o el Figueres, mantens clubs històrics, sí. I dius, ostres, i això doncs, és el que et fa. És un record global, dius que em quedi amunt, però no em puc quedar amunt, em quedo amb tot el global dels 3 anys. Evidentment, els 2 ascensos et marquen, no? Perquè a més hi ha imatges, és molt marcat, perquè els nervis d'aquell dia et descriuria tot el que va passar aquell dia, no? Però ja et dic, el xulo va ser de dir, ostres, que bé, ara ja com a exfutbolista, que bé m'ho vaig passar aquells 3 anys de Sant Andreu. És que ens ho està posant molta gent que va ser com el primer ídol d'una generació. A mi no m'enganxa, a mi ja m'enganxa més posterior, l'època del Nacho, però tu vas ser aquesta primera generació de joves, no, del Sant Andreu que doncs, ara ja estan pels 20 i molts, 30, i és una mica, no, aquest equip que comença a ressorgir, que surt de la Primera Catalana i que després doncs, està fins i tot a punt de pujar a Segona Divisió a final del 2010. Santi, dintre de tots aquests 3 anys, segurament, de fet ens ha posat la gent que et volien veure més com a jugador del Sant Andreu. Explica'ns com va ser el moment de marxar, perquè suposo que tu aquí estaves estimat i t'estimava i estaves ben còmode com a jugador, però bueno, suposo que també la vida són etapes. La gent ens preguntava una mica per aquesta marxa teva. Sí, totalment. Al final jo estava molt a gust, al final pugem a Segona B i soc el màxim golejador de l'equip,
el més normal és que si tu puges a segona B i ets el màxim golejador de l'equip aquell any, doncs et renovin, Però sí que les circumstàncies, llavors me'n recordo que va ser, a més, a tall anecdòtic, va ser l'últim any, aquell any de l'ascens va ser l'últim any amb el Narcís Sala de gespa natural, sí? L'any següent ja van ficar-hi gespa artificial. I llavors, a partir d'aquell ascens de segona B, el club va voler professionalitzar-se. I un dels primers canvis que van fer va ser que els entrenaments van passar de ser de les 7 de la tarda, els entrenaments van passar a ser pel matí. Entrenàvem ja, no sé si era a les 10:30 del matí o a les 11 del matí. Què passava? Jo soc mestre de professió, jo soc mestre d'educació física, treballo a l'Escola Pia de Vilanova i la Geltrú, en aquella època ja treballava, i evidentment tenia que deixar de treballar per poder seguir amb el Sant Andreu entrenant a les 11 del matí amb aquest pas de professionalitzat que vam fer al club. Vaig tindre l'opció, inclús vaig estar a punt de fer-ho perquè tenia moltes ganes, però mon pare, que pobre home, ja et dic, va morir ara el passat mes de juny, que per mi ha sigut el referent que he tingut sempre, des de petit, des que em va educar, em va dir, sobretot sempre els estudis i la feina. Diu, el futbol és secundari, hi haurà un dia que el futbol s'acabarà. Diu, els estudis i la feina és per tota la vida. I sota aquest paràmetre vaig prioritzar la meva carrera futbolística. Hi ha hagut moltes ofertes que jo he tingut de futbol, entre elles aquesta de Sant Andreu per seguir segona B, que vaig haver de dir que no per poder-ho combinar amb l'escola i amb el futbol. En aquest cas va ser una de les següents etapes, vaig tornar a fitxar pel Vilanova, que Vilanova és el club en el qual he jugat més anys, que ha sigut 13 temporades, perquè em permetia seguir treballant a l'escola i poder entrenar a les 7 de la tarda. El motiu va ser aquest. Després van haver unes altres possibilitats de poder firmar, però com que ja el club ja estava professionalitzat, i si no entrenaven a les 11 del matí, entrenaven a les 4 de la tarda, el tema horaris ja ho vaig descartar directament. O sigui, el motiu va ser aquest, però per mi hagués sigut o hagués seguit molts més anys. Pol, al final, ara, Santi, no podem allargar molt més l'entrevista, però sí que hi havia una cosa que et volíem preguntar. No li hem preguntat a molta gent, de fet. No, de fet, a cap, diria, i també pel xat, justament ens ho ha posat ens ho ha posat algú. Algú, que és una mica un format que amb gent amb tu, amb experiència també, evidentment a Sant Andreu i també dins del futbol català, fer-te com aquest, un 11 teu, un 11 a una plantilla inicial que tu faries amb els millors jugadors que has jugat. Un recull dels jugadors que tu hagis jugat per fer un 11. És complicat, evidentment, però una miqueta aquest tipus de format de moda de joc. Sí, perquè jo he vist també per xarxes algun 11 d'aquests del millor 11 de futbol català del segle XXI i que tu ja estaves, a més que et posaven com a estrella. Això van fer els de Futbol Catalunya, ho van fer i a través de xarxes socials durant 3 o 4 setmanes anaves votant a partir des de l'any 2000 fins a l'actualitat quin era per tu el millor lateral dret, el millor central dret i així, i va sortir com un 11 del segle XXI i si vaig tindre la sort d'estar com a extrema esquerra dins d'aquest... Doncs ara et llancem el teu repte, si vols ràpidament... O enfocat, si vols, una miqueta més amb la teva experiència aquí al Sant Andreu o en general, que ens vagis dient una mica quins han estat els companys que més t'han pogut marcar a tu, perquè la gent ens ho estava preguntant bastant i em sembla una cosa curiosa per acabar de tancar, no? aquesta entrevista. Així que endavant, si vols, nosaltres t'anem donant rèplica. És una bona pregunta, però, hòstia, així sense anestèsia em fot amb un compromís, perquè pensa que he jugat 25 anys, tu multiplica 25 anys per 20... Si vols, digue'ns els noms amb els que més guardis record. O pots tirar més per Sant Andreu. Sí. De porters amb els que més guardo record i tinc més estima i per mi eren molt bons porters, és Alberto García, que va estar aquí al Sant Andreu, després va ser el capità del Rayo Vallecano i és íntim amic meu, però no descobriré jo l'Alberto, perquè ha sigut el millor porter que he jugat amb molta diferència, però, ostres, també voldria destacar, per exemple, aquí de Nova, el Mario León, que actualment encara juga a la Kings League, a l'Algifantes, és molt amic meu, sí, també, i, hòstia, perquè al final jo em quedo en la part futbolística i en la part personal, perquè el futbol hi ha un moment que s'acaba i la persona és per tota la vida, i jo em quedo amb els jugadors que han sigut bons futbolistes i a més bones persones. Centrals, mira, en comptes d'un 11, Santi, anem a fer-ho per posicions, si vols. Ens has dit els porters, ens digues defenses que t'han marcat, migcampistes i davanters, si vols. Així ho fem més fàcil. Lateral dret, Javi González, per exemple, Carmona, també va estar aquí al Sant Andreu, molt bon lateral dret. De centrals, és que he jugat amb centrals
no sé, a l'Hospitalet vaig jugar amb Mocera, al Nàstic estava Toni Torres, Joan Castillo, al Vilafranca, David Fontanils també, lateral esquerra ficaria Gerard Boira, que passa Gerard Boira també ha jugat al mig del camp, que és un tros de jugador. Al mig del camp, Juanje, per mi ha sigut un dels millors mitjcentros de la categoria, no sé, Ivan Cristino, qui més? Melero, al Nàstic, Oribe, al Vilafranca, qui més? El mateix Josu, Sí. estem a Sant Andreu de Josu, vaig coincidir amb ell al Vilafranca com a company una temporada. Quan encara no tenia canes, no? Potser el cabell o encara sí? El Josu era juvenil i ja tenia pinta de tindre 35 anys amb el París. I me l'estimo molt, Sí. No sé, centrocampistes, el Isi aquí al Sant Andreu, Isi era molt bo, El Nasti de Tarragona, me'n recordo també d'extrems, Sergi Parés, que era el director esportiu, d'extrem també... És que he jugat amb tants jugadors que... Algú a la davantera amb qui t'entenguessis tu molt bé? Algú a la davantera, allà que t'entenguessis bé o que fessis una bona parella? David Ávila era molt bo, Marc Sallarès era molt bo, que després va estar al Llagostera també i al Reus. Aquí al Sant Andreu amb Àlex Villanueva, sí? Víctor Curto també era molt bo. Ens han posat a Víctor Curto i Àlex Villanueva abans mirant resums també de l'època i sí, eren jugadors bons, sí. Bueno. Sí. No, la veritat és que em deixaria noms que em sabrien greu, m'entens? Em deixaria noms que em sabrien greu, perquè al final he jugat amb... Si jo fes un 11 de jugadors que he jugat jo, seria un equip que ara actualment estaria a primera red, candidat a pujar a segona A, i no és cap farol, o sigui, així de clar us ho dic. Doncs crec que no hi ha millor forma d'acabar l'entrevista. Santi, moltes gràcies per passar-te, perquè ha estat una bona estona i hem parlat de coses prou interessants. Necessitaríem 10 programes per repassar tot el que has fet. A la gent amb més experiència sempre... A la gent li agraden aquestes entrevistes. Que els pugui també retrobar una miqueta en aquella època. Sí. I bueno, en tot cas, seguirem veient per aquí pel Narcís Sala i esperem que es compleixi el que has dit, que el Sant Andreu pugi, i com tu tens la certesa, doncs mira, no podem fer més que escoltar les paraules d'un mit aquí a Sant Andreu i del futbol català com tu. N'estic convençut, perquè al final l'ascens es decidirà per petits detalls. Jo crec que Nacho González és l'entrenador ideal per saber i cuidar aquests petits detalls, perquè al final aquestes coses, l'experiència, he jugat 7 o 8 play-offs i sé que aquestes coses funcionen així. Estigueu ben tranquils i evidentment el Narcís Sala aniré quan hagi de fer una retransmissió per Esport 3 i quan no també quan puc m'escapo amb els nanos, i sobretot agrair-vos el que comentàveu els dos, no? Que també penseu en gent d'aquesta, no sé com li dieu ara, jo que seria un millennial d'aquests o com es diu això ara? Sí, no sé quin, jo soc horrible per aquestes coses, sí, no sé exactament quin és, però sí. Però vull dir, us agraeixo que tingueu aquesta memòria històrica, perquè això també fa gran el club, m'entens? Perquè molts clubs pateixen o tenen dèficit d'aquestes coses o d'aquesta memòria, i al final el club és una història, sí? Una història que continua, però de tant en tant va bé recordar-la perquè encara enforteix més i enorgulleix més de ser de Sant Andreu i veure gent com vosaltres que fa un seguiment mediàtic tan bo. Doncs Santi, moltes gràcies, una abraçada, gràcies per passar-te i que passis, òbviament, bona nit i que vagi tot molt bé. Una abraçada. Merci, Santi. Igualment, ens veiem pel Narcís Sala. Adéu. Ciao. Adéu, que vagi bé. Adéu. Molt bé, doncs acabem l'entrevista amb el Santi. Bueno, ho hem tocat el que hem pogut, perquè al final tenim les hores que tenim. Sí, no ens podem allargar. No ens podem allargar, que ens esperen a les respectives cases, però bé, entrevista per tornar a parlar-ne un altre dia. Han sortit noms interessants als quals poder parlar també. De fet, tinc un que ara et comentaré després, que m'he quedat amb ganes de preguntar-li fins i tot si ens pot passar el contacte. Perquè bé, farem coses interessants i com sempre ens està bé no només portar jugadors de la plantilla, que molts els coneixem, els hem de deixar respirar també, sinó portar gent d'abans, perquè doncs això, la gent que els coneix,
doncs recordi i la gent que no ens coneixia doncs aprengui també, i ens fa il·lusió. Ens veiem, ens escoltem dissabte a les 7 de la tarda, partit dissabte a les 7 de la tarda, recordeu setmana vinent Copa del Rei, horari especial. Però més important la Lliga. Exacte, centrats a la Lliga i en treure la victòria davant el Torrent. I com sempre ens veiem el dilluns per explicar-vos tot el que ha deixat la jornada de segona ref. Esperem explicar-vos una altra victòria del Sant Andreu i per fer la prèvia d'aquesta Copa del Rei davant el Terol el dimecres aquí al Narcís Sala. Adeu, bona nit a tots. Molt bona nit.